La masia de Can Ginestà acollirà una nova biblioteca de Viladecans. Tot i que el projecte es troba en una fase embrionària, l'Ajuntament pretén convertir-la en un referent en innovació educativa i divulgació científica i ha començat a organitzar grups de treball amb especialistes per definir els seus continguts i elaborar-ne una proposta global. Yo creo que lo que todo el mundo tiene en mente es un espacio diferente a la imagen que tenemos de una biblioteca tradicional, una biblioteca en que no hay interacción, no hay vida, no hay el hecho de compartir un espacio que no sea de convivencia. Bàsicament, la idea de poder combinar doncs, un espai de creació d'encontre, doncs, també on es puguin combinar la cooperació i on puguem tenir un entorn digital que és tan important avui en dia, doncs, també amb un altre entorn paral·lelament doncs, més de descoberta, de coneixement. Els joves juguen molt amb jocs d'ordinador, perquè no aprenem jugant tecnològicament, amb altres aplicacions, bueno, hi ha un món. Ara mateix, amb startups i a més, és un no parar. Les reunions dels grups de treball es mantindran al llarg de la setmana que ve amb experts en divulgació científica.